El glòs tinc el set galàctic. Estan detectats 300 milions de fragments de residus que es pensaven que eren verges. Per exemple, aquí tenim un plàstic i aquest plàstic produeix microplàstics. Els microplàstics es van acumulant i es transporten des del fins a les aigües més des de les aigües més calentes a l'oceà Atlàntic fins a les aigües més fredes a l'Àrtic. Hem posat aquestes fletxes per guiar-nos de cada cosa. Hem vingut a explicar-vos un dels problemes que causa el plàstic al nostre planeta. En una zona del Océano Pacífico Norte está el mayor vertedero del mundo, que se le conoce como la isla de la basura, y alguna gente le llama sopa de basura. Este vertedero tiene un tamaño de 1,4 millones de kilómetros. Los satélites no pueden ver porque los satélites solo pueden ver tierra. Solo ven tierra, ya que el plástico es translúcido y transparente, y los satélites piensan que los satélites ven que es mar. Hay más de 100.000 toneladas de residuos de plástico. Al menos 267 especies marinas han ingerido basura. Y el Mediterráneo también está lleno de residuos. Quan el plàstic s'arriba a descomposar, no es veu. Però això no vol dir que hagin desaparegut. I pot arribar a les nostres taules i plats. Quan el plàstic està al mar, alguns animals el poden menjar. Com per exemple la tortuga, perquè hi ha moltes que tenien molt de plàstic a l'estómac. I el plàstic que el mengen els peixos, nosaltres ens el mengem. Si Cervantes de nen hagués pogut veure un refresc i hagués tirat l'envàs al mar, encara seguiria allà. Si Colom hagués perdut l'hilo de pescar, a un seguiria flotant en el mar. Si un passatger del Titanic hagués perdut l'encenedor, encara seguiria allà. Tots aquests objectes tenen algun en comú: el plàstic. Un objecte que ha inundat la nostra vida i el nostre planeta. Que usem i tirem cada dia i té grans conseqüències i permaneixen molts anys ahí. Això són monòmers de la pasta de dents, del detergent i del sabó, que tot això al final va al mar. El plàstic tarda més de 500 anys en descomposar-se i queda això, els monòmers. Avui el mar és un abocador i demà el mar intentarem que no sigui un abocador. Problemes, hi ha solució, i la nostra solució és que tots els envasos de plàstic seran reciclables en el 2030. Cada segon 70 quilos de plàstic desapareixen al nostre oceà. I bevem i mengem microplàstics, 10 quilos per persona i any. Muchos plásticos aún no se ajustan al objetivo debido al material empleado o las mezclas. El reto de los fabricantes es fabricar cosas que se puedan reciclar. El 41% en vertedero es y la resta acaba sense mirar. Los europeos generan anualmente más de 25 millones de toneladas de residuos plásticos. La nostra solució és reciclar i tot el que hi encén de plàstic va a contenidor groc. El nostre títol és Un xup de
La nostra primera investigació és identificar les molècules que utilitzen els cucs per digerir el polietilè, que és el contrari de polietilè. La segona investigació és la llana de la seda. Descompon el poliuretre, el típic material de les bosses. Els científics confien en desxifrar el mecanisme per crear un producte comercial. I la última investigació que hem fet és la investigadora que és Federica Bertoccini, que és la biòloga molecular, es va adonar del fenomen de tallar fresques abelles. Aquesta pregunta és ella, i es mengen, la pregunta nostra és, a qui velocitat se'l mengen? Se'l mengen en 40 minuts, en 40 minuts s'han digerit dos per dos, que és una campanya que han fet o un hashtag també uns nois i noies a les redes socials que es diu Desnuda la fruta. Es diu que si no canviem el nostre consum al 2050 hi haurà més plàstic que desnudes al món. I això passa perquè fem un ús innecessari amb productes, per exemple, no cal gastar plàstic, un tapat de plàstic i un paper de plàstic només per una fruita. Podríem guardar més i no cal tirar aquest plàstic i ja està. Dins solos, no gràcies. El meu grup i jo hem fet una llista d'objectes de plàstic que podem utilitzar més a menudo. He posat bosses de plàstic, ampolles, safates, envoltoris, guants i fil transparent. En Barcelona hi ha més supermercats de venda a granel. I és millor perquè en vez de bosses de plàstic hi ha bosses de paper. Solució: eliminar el plàstic d'un sol ús. Com més aviat, millor.